La separació seria un fracàs social extraordinari. Deixo això sobre la taula. Doncs bé, jo el que sí que volia dir és que aquesta és una televisió pública i fem debats que estan al carrer perquè precisament és una televisió de servei públic i com que és un debat del que se'n parla i del que hi ha molta opinió, doncs per això nosaltres aquesta nit el toquem. Primera intervenció del senyor Duran Pich. Bona nit. Hola, bona nit. Bé, jo crec que hi ha tres raons per estar a favor de la independència de Catalunya. La primera és de tipus purament qualitatiu. Jo crec que s'ha de sortir d'aquesta nebulosa, que és una nebulosa degradant que dura massa temps i que no porta enlloc. És a dir, realment és un tema que preocupa molta gent, és un tema que està alarbat, vull dir, se'ns surt als mitjans de comunicació, però no prou, tindria que sortir molt més, i tampoc li veig el dramatisme que ha expressat la nostra companya. És a dir, jo he viscut en territoris en què hi ha hagut separacions no dramàtiques. La separació, per exemple, de Noruega de Suècia va ser absolutament pacífica i no va passar res. I hi havia creuaments de tot tipus quant a famílies. És que no passa res. Jo vaig molt sovint a Madrid, me'n vaig a sopar al barri de Chueca i trobo molt a gust, però no té res a veure. Jo corresponc a una tipologia, a una cultura que no té res a veure amb aquella cultura. Jo la respecto i m'han de respectar a mi. Segona raó de tipus econòmic que en Cinto ha citat, i és evident que des d'un punt de vista purament econòmic, de tècnica econòmica, el país és viable. Ho és i, a més, millora d'una forma substantiva la qualitat de vida dels catalans. No de l'entes tracte a Catalunya, però sí dels catalans. Perquè els números canten, és igual. És igual que parlem del flux de benefici com del flux monetari. Els números canten i els accepta tothom, no hi ha res a discutir. I la tercera raó, que és de tipus integratiu, és que és cert, el que ha dit el senyor Porta Perales, que els estats-nació estan canviant. És a dir, hi ha una realitat de tipus centrípet i una altra de tipus centrífug. És cert que el poder s'ha anat amunt i s'ha anat avall, s'ha anat als ajuntaments, en certa mesura, en molta mesura, i s'ha anat, que és normal, perquè és allà on hi ha els problemes, i s'ha anat amunt, s'ha anat a la Comunitat Europea, que és un macroestat. En el fons, el problema va més amunt. El problema és que s'ha perdut els estats nascuts després de la Revolució Francesa, han perdut sobirania. I l'han perdut perquè no tenen dret a una part de la política econòmica que és fonamental, que és el valor de la moneda, en aquest cas l'euro, i la tassa bàsica de canvi. I això se'ls escapa, amb la qual cosa ens trobem amb uns parlaments pecat disminuïdos, i això no porta enlloc, no té sentit. I a partir d'aquí, evidentment, s'ha de buscar un nou model, que és el que s'està treballant. O sigui, probablement al final tindrem, potser no ho veurem nosaltres els que estem aquí, però tindrem un estat que serà Europa, perquè el drama d'Europa en aquest moment davant de la crisi financera és perquè no actua com a estat, i els Estats Units sí, i per l'altre cantó tindrem unes nacions o països que estaran a lo llarg i a lo ample d'Europa. I això és un enfoque que ens agradarà o no ens agradarà, però no hi ha dramatisme, jo no veig cap dramatisme, no passa res, no passa absolutament res. Senyor Duran Pich, gràcies per aquesta intervenció. Tanca aquesta primera ronda el senyor Xalà. Bona nit. Hola, bona nit. Jo, evidentment, no estic d'acord amb els companys de l'altra banda de la taula. No crec que ens anés millor una Catalunya si fos independent, però tampoc no estic d'acord, acabo d'estar d'acord amb alguns comentaris que s'han fet aquí. És a dir, Catalunya no crec que sigui una abstracció, en tot cas no ho és més que no ho és Espanya. És a dir, tota la realitat és una construcció social i tampoc crec que puguem qualificar els independentistes de mesquins, però jo el que sí que crec, el que sí que volia rebatre, el per què crec que sortiríem més perdent que no pas guanyant amb la independència, que al final és en això el que estem discutint. Crec que sortiríem perdent d'entrada des d'un punt de vista social, de cohesió social, aquí se n'ha parlat, però no per dramatitzar-ho, no des d'un punt de vista tampoc dramàtic, sinó atenent a la realitat. És a dir, la majoria de catalans, de ciutadans de Catalunya, se senten, segons totes les enquestes al llarg dels anys, catalans i espanyols alhora. En un percentatge molt elevat, en un 40%, tant catalans com espanyols. En percentatges diferents, més catalans que espanyols, més espanyols que catalans. Per tant, no hi ha un sentiment d'exclusivitat, d'identificació nacional. Per tant, hi perdríem, perquè en aquests moments el sistema polític permet que
que les persones, els ciutadans de Catalunya, se sentin nacionalment catalans o nacionalment espanyols sense cap tipus de problema. Permet aquesta identificació. No crec que fos així en un estat diferent, en un estat català independent. I, en segon lloc, també crec que hi perdríem econòmicament. I aquí vull rebatre el que normalment es diu, no? Ara el senyor Jacint Ros ens deia que l'estructura de mercats ha canviat, que l'estructura econòmica de Catalunya és més oberta que abans, sens dubte. Evidentment, si Catalunya no va ser independent durant el segle XX, durant el primer terç del segle XX, és perquè no va voler i perquè no li interessava. Mai hi ha hagut una majoria social a Catalunya a favor de la independència perquè mai ens ha interessat econòmicament i ara tampoc, perquè tot i que diguem que els mercats han canviat, el mercat espanyol segueix representant una part molt important, més de la meitat del comerç català. Per tant, moltes vegades es parla del dèficit fiscal, mai es parla de la balança comercial, o es parla poc de la balança comercial, del superàvit que en podríem dir comercial amb el conjunt espanyol, i per tant jo crec que tampoc econòmicament no ens sortiria a compte. No sé si el senyor López té alguna dada que s'ha dit aquí que i per al·lusions també ho farà el senyor Ros. Gaire correcte. O sigui, en primer lloc, si Catalunya no és independent o no ha estat a la primera part del segle XX o del segle XIX, no oblidem que Catalunya, els catalans, durant el segle XIX es van passar 75 anys sota estat de setge, estat d'excepció i govern militar directe. I en el segle XX no cal que els recordi que la Mancomunitat de Catalunya va ser dissolta per un cop d'estat i una dictadura de Primo de Rivera, i la Generalitat per un cop d'estat, una dictadura de Franco durant 40 anys. Per tant, quan la reacció és la violència d'estat, difícilment s'hi pot dir no, és que no es volia, no, és que n'hi havia cops d'estat i n'hi havia dictadures. Afortunadament, portem ara 30 anys de democràcia, que és el període més llarg en el qual Catalunya ha tingut democràcia. I portem 70 anys sense que l'exèrcit espanyol hagi bombardejat Barcelona, que és el període més llarg de la història dels últims 2 segles en el qual no n'hi ha hagut bombardejos per l'exèrcit espanyol de Barcelona. Això no es pot obviar. No és aquesta la situació actual, però sí que era l'anterior. I per l'altra, que no té res a veure una qüestió d'identificació nacional amb el projecte o l'opció per la independència o per la dependència de Catalunya, com marquen les enquestes. En les enquestes surten que aquells que diuen que s'hi senten tant catalans com espanyols, per exemple, doncs el 26% diuen que estan d'acord amb la independència de Catalunya. És a dir, són coses diferents. Les adscripcions nacionals, de la mateixa manera que en l'actualitat n'hi ha molts catalans, concretament el 50%, que diuen que són únicament catalans o més catalans que espanyols i no plantegen cap problema de cohesió social pel fet d'estar integrats a l'estat espanyol, tampoc ho serà en el futur. A Montenegro va haver un referèndum, va guanyar un 55% a favor del sí, un 45% a favor del no, i això no ha produït cap problema. I per què ens parla de països tan desgraciats? No són desgraciats, perdoni. Al Quebec va sortir un 50 i una mica a favor del no. Perdoni, no m'interrompi. Un 50 i una mica a favor del no, un 49 i pico a favor del sí. Va ser que no, perquè els ciutadans van decidir que no, i no n'hi ha hagut cap tensió posterior. Als anys 40, principis 50, Terranova va decidir per un 56% integrar-se al Canadà, i els que no estaven d'acord amb la integració no va plantejar cap problema de cohesió social. La cohesió social és de la mateixa manera, perquè la pluralitat d'adscripcions nacionals i d'identitats nacionals en les societats contemporànies és arreu. De la mateixa manera que tenim ara catalans que s'hi senten perquè provenen del Senegal o del Marroc, o com n'hi ha americans que s'hi senten perquè són d'origen italià o polonès. No té res a veure. Si pot ser jueu i català, si pot ser polonès i català, si pot ser espanyol i català. I això no té res a veure amb el projecte d'independència o de dependència. Senyor Ros, que volia intervenir també. Jo no voldria caure una altra vegada en mesquineses. L'argument econòmic per mi no és una mesquinesa perquè decideix moltes eleccions i moltes votacions. La gent té ventre, estómac i necessitats. Aleshores, 2 puntualitzacions. Una, quan a la gent de fora que viu a Catalunya, que té orígens familiars, etc., precisament el llaç quant al finançament autonòmic de Catalunya impedeix un estat social a Catalunya de més cohesió social. És un gran llast per l'estat de benestar a Catalunya, perquè tenim una atròfia del sector públic que no li permet fer programes més enllà. 2. Quan al comerç interior, que és el tema que surt repetidament, jo el que he investigat en aquest assaig és que senzillament cada vegada el mercat interior en termes de saldo comercial positiu, és a dir, exportacions